Hola, què tal? Soc la Mar i aquest és un vídeo presentació del canal Mar en Calma. Aquest vídeo té dues finalitats principals i la primera és desvirtualitzar-me una mica, que em pugueu posar cara, perquè la veu me la sentiu en tots els vídeos, però la cara no me la veieu en cap. Llavors, aquest és l'objectiu número 1. I el número 2 és explicar una miqueta eh, per què he fet aquest canal i per què he anat penjant aquest tipus de vídeos. Llavors, una miqueta com a context super ràpid, fa un any vaig tenir un mental breakdown molt important, amb molta feina d'autoconeixement i moltes sensacions diferents, sobreestímuls, haver-me de plantejar moltes coses, haver de treballar en molts temes de manera interna, molts temes i creences que tenia gravades en el subconscient. Llavors, una de les eines que m'han estat servint més durant tot aquest procés ha sigut les afirmacions, que en algun moment la meva germana em va dir: doncs les afirmacions funcionen molt millor, són més efectives si t'escoltes a tu mateixa, perquè d'alguna manera integres molt més l'afirmació si t'estàs sentint a tu mateixa. I jo, perfecte, doncs si ha de funcionar millor, em gravo i m'escolto. Si ha d'anar millor, pa'lante. Llavors, d'aquí a fer-ho públic i, el motiu pel qual ara és un canal de YouTube i vaig penjant vídeos és perquè vaig pensar, si d'alguna manera a l'hora que m'estic ajudant a mi mateixa puc ajudar altra gent que estigui en la mateixa situació que jo, que s'estigui sentint d'alguna manera com m'estic sentint jo, doncs per què no publicar-ho? Si pot ajudar algú de manera indirecta, doncs endavant, ho publico i no és l'objectiu del canal. Jo no creo per sí o sí aconseguir visualitzacions i m'agrades i comentaris ni tot aquest rotllo. Creo vídeos segons la necessitat que jo tinc en aquell moment, és a dir, si estic més ansiosa per temes de salut, doncs creo el vídeo d'ansietat per salut. Si sento que em falta una mica de motivació o que necessito impulsar una miqueta la meva creativitat o crec que necessito una empenta a l'hora de prendre una decisió, doncs vaig creant tots aquests vídeos segons com m'he anat sentint a cada moment. Però, òbviament, si qualsevol d'aquests vídeos us ajuda, em sento super feliç que us puguin ajudar i vull també transmetre el missatge que no esteu sols i soles. Vull dir, tot això ho estic fent perquè jo em sento de la mateixa manera i que igual que jo, igual que vosaltres, igual que tu, hi ha moltíssima gent i que com que és un tema que normalment no es parla perquè no és agradable, doncs es porta molt endins, però que viu moltíssima gent. Llavors, no estàs sola i ànims amb el teu procés i que jo estaré aquí penjant vídeos que si et poden ajudar, doncs perfecte. Llavors, dit tot això, de cara a propers vídeos, ja us dic que creo una miqueta segons la necessitat que tinc a cada moment i com em vaig sentint en cada moment, però que clarament estic oberta a suggerències i que si voleu deixar comentaris a algun tema que us agradaria que tractés amb afirmacions o potser alguna meditació, també estic oberta a crear aquest tipus de vídeos, doncs ho podeu deixar a comentaris sense cap problema i 100% ho llegiré perquè em fa moltíssima il·lusió llegir els comentaris i veure que li doneu m'agrada o si li feu m'agrada als vídeos. I també sóc conscient que la meitat de les visualitzacions, per tot el que us he explicat, són meves, o sigui, jo m'escolto a mi mateixa i sóc conscient que n'hi ha moltes que són meves, però també m'alegra saber que n'hi ha moltes que no i que us estan ajudant. Així que, res, ens anem veient i,
I gràcies per estar aquí, moltíssims ànims i fins la propera.